perquè si no saben que rebaran, perquè tenen tot l'exèrcit de Felip V aquí. La central d'operacions s'instal·la a Cal Arquer de Pomar de Dalt, just a sota Can Miravitges, una masia bonica amb unes finestres gòtiques, si les recordeu bé. El problema principal de Badalona, o el problema que li encomanen de resoldre els badalonins en aquell moment, és el del combustible. Ara seria la gasolina, però llavors era el combustible, és a dir, la llenya. Comencen a talar boscos de Montalegre i de Sant Jeroni, baixen els feixos de llenya cap a Cal Arquer, de Cal Arquer els baixen amb matxos fins a Can Canyadó els guarden en el celler i a la nit amb barques els embarquen a la costa davant de Can Canyadó i els traslladen a Barcelona. Barcelona està, el port està tancat pels vaixells de Felip V també, però les nits que no hi ha lluna, si remen sense fer soroll, passen entre un vaixell i un altre, perquè els vaixells no estan tan espessos que no es pugui passar. Però és perillosíssim, perquè el que l'agafen el maten. Bé, doncs aquesta és la funció encomanada als badalonins, que la fan ben feta, que corren el seu perill i que no només entren llenya, sinó que es dediquen a passar missatges, ordres, partes de guerra, n'hi ha tot un enfilall de documents transcrits en el llibre, no amb tota aquesta organització, aquesta coordinació dels que lluiten a fora i els que lluiten a dintre. El 8 de maig de 1706, això va donar doncs una mica més de setge, arriba l'esquadra aliada i els amics intensos enfrontant el setge s'aixeca i les tropes politistes perden l'últim home, Déu no, saquegen tot el que poden, però com que se'n va pel cantó del Vallès, Badalona se n'escapa del Vallès. De vegades, per tant, aquest cop intenten organitzats. I aquí ve la part pacífica de la guerra. Les tropes de Carles d'Àustria avancen, la guerra sembla guanyada, Barcelona s'ha convertit en la capital, les tropes estan a punt de prendre Madrid, no cal que aneu a l'Otorrino demà, no, les tropes, ho heu sentit bé, les tropes catalanes estan a punt de prendre Madrid i quan hi haguessin entrat sense dificultats, s'acoquinen, no van entrar perquè no van gosar, i van recular. Ara ens dirien de tots perquè els obligaríem a parlar català, clar. Bé, deixem les bromes a part. El 24, en aquest punt dolç de la guerra, que dura uns quants anys, el 24 de juliol de 1708, la princesa Elisabet Cristina, que és la dona de l'arxiduc, és a dir, la reina, arriba a Mataró i 6 dies després, el 30 de juliol, se'n va triomfalment amb el seu gran seguici cap a Barcelona i, per tant, passa per aquí endavant, perquè la carretera també entremig de l'entusiasme dels badalonins i diuen que sobretot de les badalonines que veure la reina que les entusiasmava, jo que la bé, un altre... Ara ho veureu perquè... En aquests 6 primers mesos del 1708, en els llibres d'Òbit de la parròquia de Santa Maria, hi consten morts 11 soldats alemanys, que són les tropes de l'arxiduc, les tropes aliades, que estan aquí controlant el territori. És a dir, que aquí sota les escales hi tenim enterrats 11 estrangers aliats dels catalans en aquesta guerra, 11 del 1708, a part dels altres anys, que ja no els sé jo, perquè el senyor Cuyàs no els va comptar. Això dura del 1707, 1708 fins al 1711, és a dir, aproximadament 4 anys. Però el 1711 Felip V avança implacablement, perquè la situació internacional està canviant.
i el que va passar que per una carambola d'aquelles, l'arxiduc, ja ho sabeu però repetim-ho perquè ve del cas, l'arxiduc acaba heredant l'imperi austríac i llavors la situació es gira al revés, diu a veure si amb aquests austríacs els hi deixarem una potència massa gran, equilibrem-ho. I els anglesos veuen que no els interessa continuar recolzant la casa d'Àustria, perquè si no allò que tenien por que fes França, que és concentrar una potència massa grossa, acabaran concentrant-la els austríacs. L'arxiduc entre Catalunya, que controla, i Espanya, que podria controlar si tingués sort, o l'imperi austríac, ho té clar. Ell no era pas català al capdavall, i van, mica en mica, van deixant que la situació es degradi. Felip V abans concentra totes les forces al voltant de Barcelona, els pobles de Catalunya, sense capacitat de resistència, van caient, i al final la resistència de les tropes catalanes es concentra bàsicament en la ciutat de Barcelona. D'aquest any tenim, i aquest el teniu vosaltres a sota els peus, el Georgio Gelec. Aquest era un soldat anglès que va morir aquí a Badalona, va morir de mort natural i va ser enterrat aquí. L'acte d'enterrament de la parròquia diu que va ser enterrat al peu del campanar, que el campanar vell llavors estava aquí, pensem que hi havia l'església romànica, us en recordeu que això els vells n'hi deien el carrer del campanar vell, perquè aquí hi havia el campanar vell. Bé, aquest xicot, que com que era anglès devia ser anglicà, és a dir, era un catòlic que no creia en el papa de Roma, sinó en la reina d'Anglaterra, que ja és creure molt més que els catòlics, perquè els anglicans són això, no? De fet, no som pròpiament protestants, són catòlics, però que en comptes d'obeir l'organització romana, obeeixen la de la reina d'Anglaterra. El senyor rector fa constar l'acte que abans de morir es va convertir a nostra religió. Aquest ja hi estava convertit. Jo no sé l'anglès que sabia el senyor rector. Era un bon home amic nostre que havia vingut a lluitar per nosaltres. Calia donar-li sepultura cristiana amb tots nosaltres al peu del campanar, i a l'acte diu que es va convertir a nostra religió i el tenim aquí sota els nostres peus. S'ha quedat amb nosaltres per sempre, el Georgio Gelec. Bé, seguim, que Déu l'hagi perdonat. El 27 de setembre de 1711 l'arxiduc té feina a Àustria i embarca cap a Itàlia i desapareix per sempre més d'entre nosaltres.